fiables i els tabalers de Xàldiga de Manresa fan 25 anys i per celebrar-ho, el proper dissabte 21 de maig als carrers de la ciutat de Manresa s'ompliran de foc i de percussió. A les 8 del vespre, cercavila des de la plaça Sant Domènec i a 2:15 corre foc amb 3 colles convidades i inici a la plaça Europa. I després la festa continua a la sala Estroica. No t'ho pensis dues vegades i estàs convidat.